més verda, més compensada, de comerç i adaptable. Estos són els quatre atributs per a la futura avinguda Generalitat de Tortosa. El consistori ha presentat el projecte de remodelació que ha de servir per a reurbanitzar-la completament en tres trams. L'històric, des del Pont Vell fins a la plaça de la Pau, l'Eixample, des del Mercat fins al final del Parc Teodor González i la zona més nova, la del Temple. La nova avinguda reduirà a dos els carrils per a vehicles, tindrà més espai per als vianants i se potenciarà el comerç de l'avinguda. Dir als redactors del projecte era que volíem una ciutat que fos més per a les persones, amb la línia de les diferents espais que hem anat generant a la ciutat, que fos molt més amable, que comptés amb carril bici, que estés pensada per al ciutadà, i realment aquest ha estat el projecte i el resultat. Veureu que és una avinguda Generalitat molt amable, amb molt de verd, que és el que preteníem, pensada per als vianants, amb un carril bici. El projecte guanyador està liderat pels arquitectes Sebastià Jornet i Rafael de Cáceres, dos dels referents de l'urbanisme a Catalunya. Tots dos han pensat en que la remodelació ha de retornar la dignitat a la columna vertebral de la ciutat. Actualment, dos terceres parts del carrer estan ocupades pels cotxes. Amb la reforma hi haurà grans voreres de 5 metres que incorporaran arbrat i espai per a terrasses. Un carrer compensat, un carrer verd, un carrer de comerç. El comerç és l'eix fonamental de l'estructura d'aquest carrer. Inclús nosaltres en el lema li havíem dit carrer major. És a dir, intencionadament, ni generalíssim ni Generalitat, carrer major, perquè això és el carrer major de la ciutat, és el carrer més important i és el carrer que és la columna vertebral. Si això funciona, les costelles funcionaran i, per tant, diguem-ne, aquesta aposta per la qualitat del carrer i del comerç amb la Generalitat vol dir una aposta també pel comerç en general del teixit del centre. El primer dels punts on s'actuarà és el tram central que transcorre des del Mercat fins al Parc Teodor González. Aquí l'avinguda tornarà a ser d'un sol nivell, evitant el desnivell causat per l'arribada del tren quan se va haver de fer el pont per damunt de l'avinguda. Els talussos dels antics terrenys de Renfe també se trauran. I realment amb un resultat que també resol el lloc on estem ara, que és este talús, estos desnivells, que suposa també actuar i que per tant situarà a un nivell tot aquest àmbit d'aquí de l'avinguda Generalitat que ara tenim amb diferents nivells que a més hi hem com a interioritzat, però realment quan s'ho miren des de fora veus que realment hi ha molt a fer a l'hora de poder construir una ciutat molt, molt més millor. Els arquitectes han explicat que l'avinguda també serà adaptable, ja que no se descarta que l'avinguda sigui d'un sol sentit, fent carrers d'anada i tornada, com passaria amb la Rambla Felip Pedrell. Això se decidirà en l'estudi de mobilitat que durà a terme l'Ajuntament. S'espera poder començar les obres del tram central de l'avinguda l'any 2024.